Però tu te'n vas anar a França. Jo... No, encara no has tornat. A més et vaig enviar amb una condició, que és que quan acabessis dels estudis tornessis i et passessis els mateixos anys que havies estat a França. Aquí. I al final tu vas dir que no ho veies massa clar i et vaig dir no tornis, fill meu, no tornis. Això comença a ser complicat. Sí, bueno, no, això és que no hi ha manera aquí. De tornar aquí? Bueno, és que això d'aquí és una cosa que no... Bueno, a casa meva tinc un problema que quan no arreglo bé una cosa, després torno a reproduir el mateix error i en aquest país està igual, o sigui, no s'inverteix en educació, no s'inverteix en cultura i així està. Jo de fet vaig dir que volia parar per fer això i ja m'havia organitzat aquí per fer classes, bueno, fer classes, sí, hi havia el Rogelio Ribe, l'àrea, una mica de Croàcia, molts malabars d'això i després intentar d'anar buscant informació. I vas fer un grup que es deia... Els Ganganassos, amb el Jordi Fàbregas. Que va ser bastant... Bueno, jo me'n recordo, el dia que et vaig portar a fer el teu primer bolo professional, que havia aconseguit un contracte, i cada vegada que hi passo veig el lloc perquè és un hotel que abans es deia Alfa, aquí a Granollers, i cada vegada passo per l'autopista i aquí el veia, va ser el primer bolo. Que es va guanyar uns calarons. Vas guanyar 200 pessetes, eh? Sí, bueno, no sé quan era, però estàvem contents. Clar. Però llavors va ser tu que vas dir, bueno, si vols fer això, no facis com jo, vés... Què vols dir no facis com jo? No facis com jo, d'anar fent, bueno, que és el moment d'aprendre, no? És això que vas dir? Sí, home, sí. D'aprofitar per marxar a lloc on hi ha escoles. Llavors vam demanar una subvenció... Que la Montse, això sa mare. Per un curs i així, per anar a Xalón i no sé què, que no em van agafar ni a les proves de preselecció i així, i després vau trobar el Dominic i la Roser que estaven creant el primer any a Xatelgó. Va ser el primer any a Xatelgó? Sí. Que vas anar? Bueno, però el primer any vau fer forma física, bàsicament. Sí, hi havia... Bueno, és que a més era... Feies classes de saxo, també. Sí, però això era en paral·lel, això ens ho vam trobar nosaltres allà, a l'escola de circ, amb la Roser i el Dominic era, no sé, eren 17 hores per setmana, que eren pocs per tot el temps que estàvem allà. Llavors vam aprofitar per això, però bueno, vam fer una mica de dansa clàssica, hi havia Croàcia, hi havia... I sabies francès quan vas anar, no? No. No, bueno, ara danses massa. Sí, ara que el que no sé és el català, no? Sí, a vegades et passa. Sembles un exiliat. Bueno, de fet ho ets, no? Una mica exiliat. En el teu primer espectacle parlaves d'això, no? Sí, però soc exiliat aquí i allà. Ah, bueno, això passa. Sí. Això passa. El fotut de ser exiliat a casa teva, que és el que ens passa a nosaltres. Sí, també deu ser per això. Clar, i el castellà ja el parlo, que ja no te digo. Bueno, però parles molt més bé que alguns castellans parlen el francès, no? Sí, bueno, anem fent. Però què fèieu el primer any a Xatelgó? El primer any, bueno, sí, era molt de formació bàsica. I de fet vam fer, encara a Xatelgó hi havia un esperit una mica més obert en el sentit de que provàvem trapeci, provàvem una mica de tot, sense... Però també de fet fèiem tots els cursos que hi havia a l'escola, que hi havia la formació aquesta professional, que eren 17 hores, i després hi havia tots els cursos del vespre amb els nens i amb els adults i així. I nosaltres estàvem allà a totes hores. I després a Resní? I això, durant aquell any, ens vam donar compte que aquesta formació era una formació per preparar el concurs per entrar a Resní. Però això no ho sabíem quan... Des d'aquí no. Vam dir, pot fer un any? Sí, ja val, perfecte. I aquí va ser que em vas dir, bueno, què, ara... Nosaltres estàvem allà entestats a veure com et fotíem fora de casa. No, però llavors va ser dir, bueno, ara ja està, no? Ara ja tornes. I no, home, que he presentat el concurs, vaig a fer el concurs, i allà és quan van agafar allò, sí que allò era el curs de Roní, que eren 2 anys, i després Xalón, on hi havia... Amb l'Adrià, i l'Àxel, que també havia fet Xatelgó, i que vam fer llavors tots els 5 anys junts. Però sí que, de fet, el primer any en Roní era encara més educació física, bases de Croàcia, bases de dansa, bases de joc d'actor, però neutre, l'equilibri de plató, vull dir, eren bases. Però ja ens anava bé en el sentit que no anaves cada dia al dematí, tu passaves bé i te'n tornaves al vespre, no hi havia cap de veure què hauríem de fer, de construir així, era bastant agradable, sobretot perquè hi havia un grup de gent. A Resní. A Resní, sí, bueno, que érem 16 alumnes de la mateixa edat allà tot el dia junts i això, donava al costat de festa. Que no com aquí, que
que t'ho has de trobar tu, vull dir, ho tenies tot fet i a més tu et podies despreocupar, no? Expandir. I després, a Xalon? I després a Xalon, bueno, el grup aquest vam tenir els 4 anys així de viure junts i de voler fer una companyia junts i tal, fins al... Fins que el veu fer? Fins a que vam fer l'espectacle junts, que llavors ja estava una mica fart de nosaltres mateixos, diguem. Però dels altres, no de tu? No, sí, bueno, que es van començar a crear grups que són quan vam crear Verdabel, amb el Julián, el Nicolà, la Camille, l'Adrià i el Mathieu. Però que tota aquesta èmfasi que vam tenir de grup durant els 4 anys i de formació i així, clar, també entre els 17 i els 21 també canvies una mica. T'aparelles. Sí. I que cada també un que tenia ganes de fer més espectacles de circ tradicional, l'altre que té ganes de buscar. I què és el circ?